Jo soc Bernat Mestre Vilalta i tinc 11 anys. Jo soc Ruth Pitarch i el meu abuelo és de Casa Manero i mon pare el coneixem per ser del Muixacre. D'aquí de Morella, de Casa Calvo, però d'Herbers soc de Casa Bernat, per això me diuen Bernat. Jo eixiré d'escolaneta. Soc escolanet i diem la poesia aquí al Placet. Van decidir això de l'escolaneta perquè normalment a missa no solen anar molts de xics, sempre hi ha més xiques. Feien les reunions i a Eduard se li va ocorrir que per què no podien ser dos escolans i... Si també hi ha morellanes, un xic i una xica. I van decidir un xic i una xica i així estem. La poesia me la van donar allà a finals de gener, febrer. A casa primer llegint-la, després ja vam quedar en Ruth, ara més a finals. A casa tots els dies una repassadeta i al final te ho saps. I estos dies ja hem quedat en Eduard i ja l'hem ensaiat més a fondo i sí que me la sabem molt. Ara nerviós perquè hi haurà molta gent, però tranquil perquè me la sé. Tranquil·la perquè me la sé, però està clar que nerviosa perquè és un dia molt especial i hi haurà bastanta gent. A vegades tot el món me diu és que per pujar a Morella i no veure't perquè està a l'última fila però no ho podem veure i com jo me vaig enterar de que també ho farien per nord, els hi dic que per nord i me diuen que ho miraran per ahí. Nosaltres estarem al Pla dels Estudis i anirem en tota la comitiva fins ací al Placet i farem la poesia. Sí, avui és l'últim ensaio, però a casa encara n'hi queden molts. Aquest dia venint cap aquí jo crec que serà l'únic que faré. No, fins aquest dia no. No, fins aquell dia hi haurà que esperar-se.